Agricultor. En Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Molt bona vesprada, gràcies per acompanyar-nos un dia més en este magasí de Telezafort, televisió de Gandia i la comarca. I recorde que poden també acompanyar-nos per streaming a través de la web eh, telezafort.com. Ahí es poden veure en directe, però també recuperar qualsevol dels programes que us oferim així, en la seva televisió, la de Gandia i la comarca. Avui eh, anem a parlar amb una persona que es du a fer una anàlisi de les 101 biblioteques més importants de la història. Eh, també anem a parlar de llibres de text eh, de batxillerat perquè un fragment d'una de les seues obres forma part d'aquests llibres de text i més històries. Ja veuen, m'acompanya i a més col·laborador de Ràdio Gandia Ser, amb la seva secció Perpètua Memòria. Vicent Lloret, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel, com va tot? Molt bé, encantats. Eh, parlem amb tu com a historiador de l'art, eh, com a tècnic de turisme, eh, perquè tenim diversos assumptes damunt de la taula. També ens anirem fins al castell de Bairent eh, per, a, per a veure com van aquestes visites guiades que tu t'encarregues formar part d'aquest equip per a que la gent, per cert, tenint molt d'èxit eh, les visites al castell de Bairent, desperta molt d'interès. La veritat és que sí, és un recurs que sempre hem tingut ahir, però pareix ser que ara la població sobretot autòctona, sí. comença a valorar-lo i a visitar-lo prou assiduament. Mm. Això parlarem ara més, eh, més endavant, però comencem. Deia jo, les 101 biblioteques més importants de la història, eh, això que té que veure amb tu, comenta'ns. Pues bé, la veritat és que va ser un projecte que em va sol·licitar una persona, a la qual estime prou, que és la presidenta de la Societat Bibliogràfica Valenciana Jerònia Magalés, que és Aranxa Guerola, eh, aquesta dona s'està encarregant de coordinar a través de l'editorial Vinatea una obra que tracta sobre les 101 biblioteques més importants del món. La veritat és que l'editorial Vinatea ja porta anys treballant tota aquesta temàtica no? i amb aquest número, el 101, està donant molta informació sobre diferents recursos, com per exemple una obra que em ve a la ment, 101 valencianes, que tracta sobre figures femenines valencianes al llarg de la història, i ara li toca el torn a les biblioteques. Naturalment, era d'esperar que el càrrec de coordinació caiguera a Maranxa perquè ella, a l'estar coordinant tota la societat bibliogràfica valenciana, la veritat té molts recursos a l'abast, i em va dir si tenia gust de participar. Em va, em va dir una sèrie de biblioteques de les quals podria parlar. La veritat és que m'ho va posar prou difícil, no? Perquè apareixen biblioteques importantíssimes, com la d'Alexandria, que jo crec que per tots és conegut, sí. que ha sigut una de les grans biblioteques del món. Apareixen unes altres més desconegudes, no? Com la del rei Asurbanipal de Nínive, que també va ser importantíssima, però sempre ha quedat una mica més relegada. I en el meu cas, a mi la que em va agradar va ser la del visil persa Abdul Qasel Ismael, eixa és de la que jo tractaré. Perquè, La veritat, moltíssimes biblioteques haver escrit molt a gust, no? però partint de la base de que el nom Ismael és un nom que m'és molt familiar, perquè gran part de la meva família repixa nom, i a ella és un homenatge no? a una part de la meva família, no? al meu germà, a mon pare, a mon abuelo, etc. I per una altra banda, perquè és una biblioteca molt atípica, perquè va ser la primera biblioteca ambulant del món. Fins i tot ara és difícil concebre una biblioteca ambulant, i això que hi ha molts bibliobusos, i en Gandia hem vist bibliobusos, no? però ens traslladem al segle X i hem d'imaginar una biblioteca damunt de camells, més de 17.000 exemplars, i l'artífex de tot això va ser aquest home que va néixer en el segle X. Per tant, jo crec que és un repte prou encoratjador. En sí si crec que l'editorial Vinatea està fent un gran treball perquè he de dir que tot això va destinat a ajuda social. Vinatea no únicament fa llibres de gran qualitat, com és, per exemple, aquest que veurà la llum en octubre, sinó que també fa una sèrie de visites guiades a totes les persones migrants per a que coneguin la cultura valenciana. I també fa molta obra sobre la infantesa, per a xiquets eh, desamparats que solen estar sobretot als barris més malmesos de València capital, com per exemple Nazaret, Cabanyal, etc. Per tant, participar en aquest projecte, la veritat, no únicament és algo agradable no? per a el uh, escriure i formar part d'ell, no? sinó que també saps que estàs contribuint d'alguna manera a crear una societat millor i sobretot a través de la cultura, que crec que això és molt important, que cultura i una societat millor vagin unides. Jo no sé, Vicenç, si eh, tens ja tota la informació al teu abast o has de encara un procés de, de recopilació i recerca d'informació? En realitat, el que es tracta és de fer una història fictícia val? has de tenir una base històrica i aquesta base històrica naturalment eh, no únicament està a l'abast dels llibres no? perquè Abdul Kassel Ismael és una, va ser una figura prou rellevant que és molt fàcil trobar bibliografia d'ella no? però es tracta de saber més o menys què va ocórrer en aquell moment, com es va formar aquesta biblioteca, de què constava aquesta biblioteca. Com a curiositat he de dir que anava damunt de camells, perquè era ambulant i que els camells anaven perfectament ordenats perquè la biblioteca tenia un ordre alfabètic. Per tant, havien d'anar un rere l'altre per a que trobar una obra concreta fora fàcil, segons el camell en el que estava, tenia una sèrie de lletres. Són curiositats que el que faran serà que a través d'ahir crees una història fictícia, perquè en realitat sent una biblioteca es tracta d'això, no de ser un llibre dens, històric, un assaig sobre biblioteques, sinó més bé donar una noció històrica de cada biblioteca i a través d'ahir crear una ficció. Per tant, jo crec que una persona un visir persa no? en aquella Persia, no? tan exòtica que mos desperta sempre i sa passió. No? Tan atractiu. Tan atractiu, no? Qualsevol cosa forània ja de per si sí mos agrada, no? I més ara que no podem viatjar, sí, sí. la veritat és que això s'agraeix molt, no? Per tant, ambientar una obra en el segle X amb un personatge com Abdu'l-Qasar jo crec que serà agradable Gaudiré fent-ho. La idea és clara o encara estàs treballant? Més o menys sí. M'agradaria tractar una miqueta no, les vicissituds que pot tenir un home atravessant el desert amb una biblioteca amb més de 400 camells, amb de 7.000 documents. Jo crec que això, la veritat, és que serà curiós. No? I m'haver agradat molt veure-ho. Malauradament no ho podré, però haver estat curiós, la veritat. Eh, dona peu a l'aventura, això està claríssim. En aquests, en aquests elements, l'aventura Sí, perquè en realitat tenien... el Clementium també de, de Praga, m'agradava molt i era una opció que estava ahir, era una biblioteca que els jesuïtes van formar. Però, clar, jo quan vaig veure la, la d'Ismael em va parir tan curiosa, no? El imaginar la situació, sobretot, no? Fer una biblioteca ambulant, perquè això també és una utopia. Portar la cultura a la gent. És a dir, quan la gent no pot anar a un lloc determinat a trobar-la, que això són les biblioteques, no? Receptacles de tot això decideixes portar la cultura a la gent. Per tant, això també té la seva part, no utòpica, cultural, social, i tot està una mica ensamblat d'aquesta manera. Eh, continuem parlant un poc en la línia, posant un punt i seguit a la línia de difondre eh, la cultura, eh, perquè precisament això es du també a parlar d'una bona notícia eh, per a tu, la casa dels gesmilers. A més, el llibre va guanyar el premi Crisàlide de, de narrativa i ara part d'aquest llibre forma part dels llibres de text de batxillerat. Eh, com te t'enteres d'això, d'aquesta idea? el Premi Crisàlida de Narrativa va ser un certamen que va sortir de forma extraordinària en un moment determinat, únicament se va fer ixe, no?, per a commemorar una efemèride, era en València, i vaig decidir crear una obra que era la Casa Xesmilers. I la Casa Xesmilers tracta curiosament sobre la delicada de Gandia, per això repixe nom. Perquè jo el que volia en aquella època era posar-li una mica... Eh, nom a la delicada de Gandia, no? Qui era la delicada? I jo em vaig inventar una història. La història tractava sobre una dona que va treballar en la de la duquesa Maria Enríquez de Luna i de qui s'enamora és del músic de cambra de la família ducal. A través d'ahir pues, ve una història, un idil·li amorós que acaba malauradament, com tots coneguem, no? Sí, amb la mort sí. de la delicada, als peus del portal de Santa Maria, quan estaven tenint lloc les obres d'ampliació que fa Pere Comte. Per tant, jo vaig fer sobre, va guanyar el premi i uns anys després una sèrie d'editorials es van posar en contacte amb mi per si en algun moment determinat podien utilitzar textos meus a l'hora de posar-los en els llibres de text, no? per a poder comentar-los, estudiar-los, fer comentaris de text, etc. Naturalment jo els vaig donar el vistiplau, però a mi era tot un orgull, no únicament perquè és algo que tu has escrit, sinó perquè jo mateixa he estudiat a través de llibres de text en el que he arribat a conèixer molts autors a través d'aixòs textos i crec que és un orgull. Per tant, això va quedar així i després ja vaig anar descobrint que a la Casa Schellmiller apareixia en una sèrie de textos i em van fer arribar una sèrie de fotografies. Tot va ser perquè quan s'estava gestant la Pau, naturalment, s'estava traguent molta bibliografia per ahir i molts alumnes de batxillerat em van enviar fotos en la casa dels Xesmilers. Mm. La veritat és que és agradable, no?, perquè d'alguna manera, no sé, te sents, sents que d'alguna manera estàs ahí present en un moment tan important com és el batxillerat. El sí. batxillerat marca la vida d'una persona, jo crec que per tant és bonic i sobretot que aparega a la Casa Estel pues que és una obra que sempre me porta bons records, la veritat. I que tu dius, eh, qui no recorda, no?, esos textos en els quals estudiaves, eh, i més en l'època del batxillerat, que és un poc més conscient que nivells anteriors, eh, ja formes part, no?, de, de, de la història de totes aquestes generacions que passaran per els seus llibres de text. no?, i, i més en l'època de batxillerat, batxiller, com molt bé dius, no? que d'allò que es tracta és de desengranar tot un text, comentar-lo i treure d'ell conclusions. Per tant, és treballar de cara amb totes aquestes paraules que en un moment determinat ho vas fer i que per atzar va rebre un guardó. No? Per tant, la veritat és que jo crec que plena ompli molt. i Jo, per exemple, com a anècdota vaig conèixer l'obra de Josep Pierre a través d'un llibre de text. Em va agradar un text d'ell, el vaig conèixer. La grata sorpresa va ser que era d'ací, era un escriptor de la Safor. Jo crec que tot comença així. No? Llibres de text, ens ensenyen molt. Després ja cadascú escollix el seu camí i escollir-se els autors que vol llegir. Mm. Eh, posem un altre punt i seguit, perquè un altre assumpte que volíem tractar amb tu va ser aquestes jornades tècniques, en les quals eh, vam parlar així en el test de magasin a la Telesafor, unes jornades tècniques eh, dedicades a, a tècnics, tècniques relacionades amb el, amb el turisme cultural, amb eh, tot el patrimoni que tenim com una oferta cultural important. Eh, tu vas participar no?, en aquestes aquest jornades així a, a Gandia. Sí, bueno, això van ser unes jornades que se va fer des de l'Ajuntament de Gandia, les va fer el Departament de Turisme, les coordinava una professional que està dedicada no, a treballar el turisme cultural, que és Marina Sant Martí. Sí, i... estàvem nosaltres junt a Joan Negre. Efectivament, la veritat és que vam iniciar molt bé, no? i d'allò que es tracta en realitat és de eh, desempolsar tota Gandia, no? és a dir, tots els indrets que té i treure-li eh, producte turístic, però un producte turístic que vinga naturalment per l'enaltiment del valor patrimonial que tenim i el valor natural. Mm. Per això mateixa raó, pues, per exemple, va participar Estela Pellicer, parlant molt del casc històric de Gandia, Joan Negre ens va parlar de la nevasca del Moravito, del castell de Bairen, de l'alqueria del Duc, etc. També Núria Fèlix ens va parlar dels per Parpalló, Borrell i Marchal i també Òscar ens va parlar de tot l'entorn de la Marçal. I a mi em va tocar fer el grau, els barris marítims, els barris marítims, perquè bé, si es tracta també de crear cultura i a la vegada crear un producte turístic, gran part del turisme el tenim precisament en els barris marítims. Per tant, es tractava de fer una visita guiada que enaltira d'alguna manera tota la història vital que han tingut i barris. Estem parlant del Grau, el Llavaor, Marins de Rafalcaït i Venècia, i sobretot l'arquitectura que té. una arquitectura, la verdad, magnífica. grans obres del modernisme Gandia, estan precisament en el grau. Tenim a Ixa Església de Sant Nicolau, obra de Chegarall i de Torroja. Tenim la colònia de la Ducal, que ha estat notícia este darrer any. Tenim les esglésies, per exemple, Santa Maria del Mar. Tenim l'Hotel Bairen, que l'Hotel Bairen va ser una fita molt important quan en l'any 59, l'1 d'agost, es va inaugurar, perquè això va marcar un abans i un després en l'economia també de Gandia, va començar el boom dels anys 60 del turisme, i això va vertebrar tot el que és l'actual l'actual platja nord. Per tant, es tractava d'això, fer unes jornades formatives a una sèrie de professionals que adquiriren les ferramentes adequades per a promocionar la cultura natural i patrimonial de Gandia. Perquè Gandia, naturalment, té molt que contar i té uns grans professionals que ara mateix a través d'aquestes jornades de formació han absorbit tot aquest material i que qualsevol visitant que vinga a Gandia ja sap que el que trobarà és un turisme de qualitat i uns professionals de qualitat que li mostraran la verdadera Gandia en tots els seus aspectes, des del castell de Bairen fins al grau passant per Sant Perell, el centre històric, anant a la marxal, per Paroboia i Cova del Parpalló, etcètera. Per tant, jo crec que són unes jornades molt interessants. Li dono l'enhorabona a tots aquells que les han fet possibles i endavant. Tot això ha d'anar endavant. Bueno, mira que eh, producte eh, turístic però des de la vessant de la cultura, de la història, en tenim eh, un ampli ventall i més que atractiu. I podríem dir que un dels pilars fonamentals en els últims temps, eh, i gràcies al treball de recuperació no, de les restes, eh, és, és el castell de Bairent. I, I tu jo no sé si dir que tens la sort de, de, de formar part d'aquest equip que s'encarrega de mostrar als visitants eh, que volen rebre una visita fer una visita guiada, tu vas guiar-los, és a dir, tu eres testic de primera fila de l'èxit que està tenint eh, el Castell de Bairent eh, per a pujar i visitar-lo. Soc una de les persones que té el gust de mostrar-lo, no sóc l'únic guia, té més el castell de Bairen, però sí que és veritat que he estat des del primer moment. Al principi van haver una, unes jornades de portes obertes, i aquestes jornades de portes obertes foren un èxit. Centenars de persones passaren pel castell de Bairen en les sis visites guiades que hi havia cada dia. Estem parlant de la Setmana Santa, sí. això va caure el divendres sant, si no m'equivoco, i dissabte, i diumenge, resurrecció. I després ja, i hi ha una sèrie de visites regulars que tenen lloc els caps de setmana. Qualsevol persona que vulgui anar ha d'anar a la web visitgandia.com i allà ha de fer les seues reserves. Naturalment, vindrà, visitarà el castell de Bairen i jo crec que no es penedirà. Bàsicament perquè estem parlant d'un parc arqueològic, això és molt important. Estem parlant de la història viva de Gandia, perquè Gandia és això, però això no va començar així tot això va començar allà. Serà ja en l'època cristiana quan tot el nucli aquest es formarà. Però abans d'això tenim moltíssima història enrere que per a saber-la jo crec que necessàriament s'ha d'anar al castell de Bairena. Per què va tenir tanta importància? Jo crec que únicament han de pujar. És un tossal de 106 metres d'altura que una vegada dalt ho pot veure allò que abastix la mira. És a dir, i xavall que s'estén des de Cullera fins al Mongó per entendre que estem parlant de un punt estratègic. La Safora en realitat és un punt estratègic. D'ahir radica bàsicament la importància que va tenir la fortalesa del Bairen. Tots els caps de setmana hi ha visites guiades, únicament el visitant el que ha de fer és fer la seva reserva i vindre allí, El castell de Bairen no únicament pot oferir cultura, sinó que també pot oferir paisatge, perquè aúna perfectament tota aquesta ambició cultural o inquietud mental que pot tenir un visitant amb la natura Té una senda la senda està perfectament habilitada, que li conduís directament fins a la porta secundària de l'Albacar i una vegada a ella comença la visita guiada. A banda del castell de Bairen, el visitant també pot anar a la cova del Parpalló, està obert els caps de setmana també, i a la nevasca del Moravito, sí. els últims caps de setmana de mes, és a dir, este cap de setmana ja li toca al Moravito obrir portes altra vegada. Per tant, ahir tenim un tridu, Pasqual, <laughs> arqueològic molt bo, que el dia de demà es complementarà amb l'alqueria d'Espares, amb la torre d'Espares, però per ara tenim ahir el Moravito, perquè tampoc era un Moravito, tenim el Parpalló, que és bueno, un Parpalló importantíssim, és a dir, una cova que, que té una importància crucial, i després tenim el Castell de Bairen. Per tant, encoratgem no únicament els visitants que vindran en aquesta temporada, sinó a la gent de Gandia. Gent de la Safor, perquè Bairen no és Gandia, Bairen és Safor, a que vinguen i que la coneguen, que els agradarà. Eh, jo no sé, Vicent, eh, quan arriba el moment de la, de la visita, després de donar la benvinguda a la gent que va, el primer que dius respecte al que van a veure o al lloc on estan, eh, què és el primer que dius? Que se facin un esquema mental d'allò que anem a visitar perquè explicar un parc arqueològic és complicat, perquè estem parlant d'una sèrie de runes i allò de lo que es tracta és de que el visitant puga imaginar a través d'allò que diu el guia, què hi havia ahir. Perquè, per exemple, un recurs com el Palau Ducal d'Esborja de per si sol es parla. Sí. Això no significa que els guies tinguin un discurs magistral que així ho és. Significa que és un entorn que ja de per si agarra. Castell de Bairen també, però és diferent. Estem parlant de runes que el que han de fer és intentar mostrar que hi havia. Per tant, jo crec que el millor és tenir un esquema mental. I en el cas de Bairen, les parts que tenia el castell de Bairen, que era la muralla exterior de la Barbacana, la muralla interior de l'Albacar, que era tot aquest espai diàfan, i després, finalment, l'Alcaçava, que és la part superior del monticle. A través d'això, tu ja vas recorregant aquestes estances i el visitant ja més o menys ja pot fer-se una idea de com estava estructurada aquesta fortalesa i jo crec que és més fàcil a l'hora de quan se'n va haver solit què té Bairen que mostrar-li. El que acabes de dir, ja per anar tancant aquesta xerradeta, em fa gràcia perquè moltes vegades quan, quan eh, visites espais turístics a tope, a tope vull dir que estan massificats, eh, vas al millor en un guia i sobretot si es tracta de restes, el primer que penses és m'agradaria que desaparegueren tots per a poder imaginar-me realment com era en el seu moment aquest espai. La veritat és que això és molt complicat, perquè ni nosaltres sabem amb exactitud com era aquesta espalla. En el cas de Bairen encara falta molt d'alliberament arqueològic. Això significa que encara falta el molt per a saber exactament com era però al igual que parlem de Bairem podem parlar de qualsevol lloc. Per exemple, aquestes jornades de formació també el que m'han fet ha sigut entrar en contacte amb una persona que va trobar un document en el que deia que en contra d'una torreta en el Grau hi havia dues torretes i que d una d'elles probablement sigui sí una atalaia. I això era una cosa que jo desconeixia. En tota la bibliografia que llegi del Grau jo només tenia constància de la torre que es fa en el 1528 en el que actualment és la plaça d'Orient però podia haver una altra torre perfectament. Nivell de la mar canvia, que mos diu quixatalai actualment se troba dins del nivell de la mar. Per tant, els discursos canvien i, i tant de bo haguérem estat allí, haguérem vist com era, o sobretot si veguem un recurs molt massificat a dia d'avui, veure sense molta gent per poder sí, gaudir-lo sí. millor. Bueno, que és que la història metafòricament està escrita, però anem sorprenent-nos. És un camí obert, afortunadament, i hem d'anar disfrutant-ho, coneixent-lo i posant-lo en valor, que és allò, allò important. Pues, eh, posem ja el punt de final. Vicent Lloret, moltíssimes gràcies. Eh, pendent aquesta xerraeta per a, per a tractar això aquests diferents eh, aspectes eh, en els quals estàs implicat i és un plaer. Eh, per la nostra part, tornem a parlar de, fet, de més patrimoni i més història. Un plaer, Daniel, i fins a la pròxima. Moltíssimes gràcies, gràcies. per tot. Posem el punt i final a este magasin de Telesafor. Eh, ja veuen, en qüestions interessants, eh, volíem fer aquest repàs eh, d'aquestes qüestions que a través de Vicent ens arriben i veiem que la història pues, cada vegada eh, va sorprenent-nos. Hem d'estar oberts i sobretot això, eh, conèixer, per exemple, si encara no han acudit, anar a la Casta de Bairent sense oblidar els altres espais, els altres indrets que formen part de l'oferta turística cultural de la ciutat de Gandia. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa. Agricultor. En AgroSafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, Preya Reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de rundo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Bultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.